Hola, bona tarda, Gemma. Bona tarda a tots els oients de Ràdio Santa Perpètua. Doncs, efectivament, estem aquí a la sala de plens, on és a punt de donar inici a aquesta primera sessió plenària de 2023. Una primera sessió plenària que té dos punts molt destacats de l'ordre del dia, com són l'aprovació inicial del nou reglament orgànic municipal, el ROM, i també del reglament de participació ciutadana. També hi ha altres punts en l'ordre del dia, però realment aquests dos seran els que més interès de tindran de cara a la ciutadania, perquè, entre d'altres, es fixa de quina manera entitats i ciutadania a nivell particular, a nivell individual, podrien intervenir precisament en sessions com aquesta sessió plenària ordinària del mes de gener, que, com us dèiem, està a punt de començar aquí a la sala de plens amb aquesta nova edició d'aquest any, d'aquest nou any polític 2023, un any que vindrà marcat per les eleccions, el 28 de maig, eleccions municipals. Molt bé, molt bona tarda i benvinguts i benvingudes a la convocatòria del ple de la Corporació del mes de gener. Començarem per alcaldia i a l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària 12/2022. Algun comentari respecte a l'acte? Doncs la donem per aprovada. El següent punt és donar compte de resolucions i decrets. Alguna qüestió? Doncs passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals amb l'aprovació inicial del nou reglament orgànic municipal, el ROM. El reglament orgànic municipal es refereix al conjunt de normes de les que ens dotem per assegurar el bon funcionament dels òrgans municipals, per assegurar també el bon funcionament de l'administració més propera a la ciutadania. El vigent reglament data de 1992. En aquests 20 anys de funcionament, crec que el ROM vigent ha assegurat de forma òptima el funcionament dels òrgans municipals, dibuixant un marc normatiu per ordenar el funcionament i fixar el paper i els marges que cada actor municipal juga en l'entramat municipal, ja sigui del govern o de l'oposició. En els darrers anys, s'han dotat d'una sèrie de canvis legislatius que afecten el món local i que aconsellen la seva traslació al nostre ROM. La societat ha evolucionat en aquest llarg període de temps i, a més, hem hagut de fer front a la pandèmia de la Covid-19 que modificava substancialment el funcionament ordinari dels plens municipals i altres òrgans municipals per la incidència de la pandèmia i també de la necessitat de respectar les directrius sanitàries d'obligat compliment. L'administració digital i l'ús de mitjans telemàtics en el normal funcionament de l'Ajuntament ha esdevingut una realitat que ha vingut per quedar-se i que és necessari regular de forma adequada en el ROM. Per realitzar la proposta que avui es presenta, s'han treballat de forma intensa durant aquests darrers mesos per aconseguir un text consensuat que reflexés l'acompliment dels objectius que ens havíem marcat. Els treballs, encapçalats pel secretari de la Corporació i el personal de la Secretaria Municipal, han analitzat ROMs diferents d'altres ajuntaments per conèixer el seu contingut i trobar aquelles formulacions que més es podien ajustar a les nostres aspiracions. En aquest punt, vull realitzar dos agraïments. El secretari de la Corporació i el personal de Secretaria Municipal pel seu treball i la seva contribució a la proposta que avui es presenta. I a tots els grups municipals de l'Ajuntament, govern i oposició, que han contribuït a un bon clima de discussió i han fet possible assolir el desitjat consens per unanimitat en relació al text de la proposta. Crec que és molt important assenyalar que aquelles normes bàsiques de funcionament de les que ens dotem estiguin participades i refrendades per tots els grups d'aquesta corporació. Així, la proposta del nou reglament orgànic municipal que avui sotmetem a discussió i a votació pel ple municipal pretén realitzar les adaptacions legals produïdes en els darrers anys en un text aprovat el 1992, l'adequació de la normativa a l'administració digital, la regulació de les sessions plenàries online com les que hem viscut en els moments més durs de la pandèmia, la regulació de les votacions telemàtiques dels regidors i regidores en situacions de baixa, la incorporació d'un codi de conducta, l'adaptació de la terminologia que utilitzem,
la regulació de la informació ciutadana i la millora en general del funcionament dels òrgans municipals. Un dels punts més importants de la proposta del nou ROM és la participació de la ciutadania en les sessions plenàries de l'Ajuntament a través de diferents figures normatives. La disposició addicional primera diu: els drets de participació de la ciutadania i de les seves entitats han de ser objecte de regulació en el reglament de participació ciutadana. Com saben, en aquest ple de l'Ajuntament aprovem el nou ROM perquè però també aprovem el reglament de participació ciutadana. Per aquest motiu, permeti'm que m'avanci a la discussió i votació del punt 3.1 de l'ordre del dia per parlar de la participació de la ciutadania en les sessions plenàries de l'Ajuntament. Com deia, el reglament de participació ciutadana que tractarem més endavant recull quins seran els mecanismes que podrà utilitzar la ciutadania per intervenir i participar a les sessions plenàries de l'Ajuntament, si així ho desitja. Aquesta és una de les principals novetats respecte de l'actual ROM i que podríem resumir de la manera següent. Possibilitat d'intervenir en un punt de l'ordre del dia d'una sessió plenària. Possibilitat de presentar una moció per ser discutida en una sessió plenària, ja sigui a través d'entitats o de la ciutadania en general. Possibilitat de participar un cop aixecat el ple en un torn de precs i preguntes per la ciutadania assistent que s'hauran d'haver comunicat al registre com a mínim 48 hores abans del ple. En resum, crec que podem compartir que el nou ROM i el reglament de participació ciutadana suposen un pas endavant en l'objectiu d'avançar en una administració local més eficient, més moderna, més participativa i més transparent. Davant d'aquelles tendències autoritàries que avui es manifesten a Europa i arreu del món, és més necessari que mai defensar el sistema democràtic i tots els valors que es desprenen d'ell. Per totes aquestes raons, els hi demano el vot favorable a la proposta del nou reglament orgànic municipal, un reglament que marcarà les sessions del ple municipal un cop aprovat definitivament després de l'exposició al públic. Apuntat ja quin és el contingut d'aquest nou reglament orgànic municipal, obrim un torn de paraules. Paraules? Senyor Romero, endavant. Sí, gracias, alcaldesa. La verdad es que este es un punto que esperábamos desde hacía muchísimo tiempo, porque nuestro grupo lleva reclamando la modificación del reglamento orgánico municipal ya no solo desde 2019, desde que diese inicio este mandato, sino desde el mandato anterior, cuando Ciudadanos entró en este ayuntamiento por primera vez. O sea, desde 2015 llevamos reclamando una modernización de este reglamento, precisamente por dos motivos principales. Algunos los ha nombrado usted en su exposición, como es el de la participación ciudadana. No entendíamos cómo este ayuntamiento, con los habitantes que tiene este municipio, no había abierto antes el pleno a la ciudadanía, que la ciudadanía pudiese participar, a que las entidades pudiesen participar, y creíamos que era muy conveniente que eso estuviese regulado, estuviese recogido y que tanto personas como entidades tuviesen la posibilidad de participar en estos plenos, más allá de venir aquí y escucharlo o de escucharlo por la radio o por los diferentes canales que tenemos. Pero como usted también ha comentado, esto estará, lo aprobaremos en unos puntos más adelante en el reglamento de participación, que cuelga directamente del reglamento orgánico. Y otro de los motivos era el regular correctamente este pleno, que consideramos pues que no estaba regulado, daba una manga muy ancha a la presidencia, en este caso a la alcaldesa, en cuanto a dar tiempos, quitar tiempos, dar palabra, quitar palabra. Llegamos a vivir en este pleno situaciones dantescas, en las que el gobierno preguntó a la oposición y usted no dejó intervenir a la oposición o defenderse en aquello que se les planteó. Y fue a raíz de este hecho, que se ha olvidado también, ha hablado usted de cambios normativos, ha hablado usted de los cambios de la pandemia, pero recordemos también que se aprobó en este pleno una moción, por unanimidad, de hecho,
para reformar este reglamento en febrero de 2020. Y fue una moción que nació de la iniciativa de los grupos de la oposición. Y creemos que eso es también importante destacarlo, la modificación que se hace en este reglamento sobre la presentación de mociones, que al final son una de las principales herramientas una de las principales herramientas políticas que tenemos los partidos para hacer nuestra acción, nuestras propuestas y demás. Celebramos ese entendimiento que hemos tenido finalmente, esas sesiones de trabajo que estuvimos compartiendo para llegar a consensuar un texto. Creo que el texto es suficientemente completo y que podemos estar satisfechos. Y aprovecho ya, y así no intervendré en el punto del reglamento de participación ciudadana, agradecer a Sandra también la amabilidad para poder revisar el texto y las correcciones introducidas y aceptadas. Y simplemente transmitir-les que votarem a favor de ambos punts. Gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Pere García. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Com ja s'ha explicat, portem molt de temps treballant a la creació d'aquest ROM que passarà a substituir el de 1992. Per la nostra part, vull destacar el bon ambient de treball, de coordinació i de consens del nou document per part de tots els grups municipals. Ha estat un reglament molt treballat, on s'ha estudiat ROMs d'altres municipis i s'han extret les partides positives del seu funcionament. A partir d'avui, el nostre ROM està adaptat a la legalitat vigent, adequat a l'administració digital, i després de la pandèmia hem vist la necessitat d'incloure la regulació de les sessions plenàries online o la de la votació telemàtica dels regidors i regidores en situacions excepcionals. Com a novetat, el nou ROM inclou també un codi de conducta per als càrrecs electes i regula la contractació de personal directiu eventual, a més de regular com ha de ser l'accés a la ciutadania a la informació de l'Ajuntament. M'agradaria destacar també, com a president de l'Àrea de Ciutadania i Serveis a les Persones, que el treball que s'ha fet en el nou ROM ha derivat en la regulació d'un espai obert de participació de la ciutadania a les sessions plenàries. Això vol dir que, un cop acabada la sessió plenària, el ciutadà o ciutadana que tingui un tema a comentar amb els regidors i regidores podrà fer-ho amb un torn obert de paraula prèvia sol·licitud. I el que considero molt important per aquest aspecte és que la regulació d'aquesta participació no l'hem inclòs al nou ROM, sinó que està regulada al nou reglament de participació ciutadana que aprovarem després. I ho fem aquest fet així perquè en cas que calgui retornar a regular aquest espai de participació ciutadana, serà molt més senzill modificar-ho, el propi reglament de participació ciutadana, que no pas el ROM. Permeteu-me finalitzar la meva intervenció donant les gràcies en especial als grups municipals d'aquest consistori per haver treballat amb propostes i de forma consensuada amb un document que és tan important per regular el funcionament d'aquest Ajuntament. Gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula la senyora Montserrat Vinyallong. Endavant, regidora. Bon vespre a totes i a tots. Avui, això, com han dit els meus companys, votarem la reforma del reglament orgànic municipal. Aquest reglament s'ha treballat d'una manera envejable, d'una manera que moltes vegades demanem aquesta participació, no només la participació ciutadana, sinó la participació de tots els partits polítics que integren aquest plenari. Aquesta vegada ha sigut així. Va sorgir d'una proposta de l'oposició, però els quatre grups que actualment composen aquest plenari han treballat junts per fer un nou reglament, el nou ROM, que l'anterior, només tothom ho ha dit, funcionava des del 92. La meva intervenció no serà una intervenció de retrets, sinó serà una intervenció de mirar endavant. El nostre partit també havíem demanat moltes vegades que es reformés, que la gent tingués dret a participar, però volem mirar endavant i ser, aquesta vegada em sembla que ens toca ser positius amb la manera que hem treballat i així. Pensem que el 92... Faltava poc perquè vostè, senyora alcaldessa, entrés a ser regidora. Jo mateixa viatjava per Europa amb una motxilla i la nostra companya Nara no havia ni nascut. Vull dir, esperem que el nou ROM que neix
no sigui tan llarg amb el temps. És veritat que moltes vegades se'ns deia que una cosa funcionava, no calia tocar-la, però sí, és evident que les coses han d'anar-se modificant, com qualsevol reglament que hem aprovat en aquesta legislatura. Sempre hem parlat de que els reglaments són una eina de treball, són una eina viva, i ens toca això, anar-la modificant a mesura que els temps i les necessitats de la societat doncs es van modificant. Dit això, voldria parlar dels punts més importants que ens sembla el nostre grup municipal que incorporem. Un seria el fet de que tota la ciutadania tingui dret a escoltar les mocions que els grups municipals plantegem. És una cosa que jo, per exemple, quan vaig començar a ser electa, em va sobtar molt que això es tractés a portes endins. O sigui, que sí que, evidentment, els grups són lliures d'exposar-les, però es tractaven amb reunions tancades a la Junta de Portaveus, en aquest cas. Crec que és important que la ciutadania sàpiga les inquietuds de cada partit polític que composa el plenari, tot i que no tinguin majoria com per arribar a ser aprovades algunes d'elles, i algunes altres, moltes vegades, amb petites modificacions, ens posem d'acord. Aquest debat, amb uns temps, que també és molt interessant que hi hagin aquests temps perquè sigui àgil, aquest debat es podrà portar a terme. Una altra de les novetats que ens sembla molt interessant són els torns de paraula, o sigui, els torns d'intervenció. Per un cantó aniran regulades per temps, on ens farà que el ple sigui àgil, però per l'altre cantó el dret a rèplica que tindrà l'oposició o diguéssim, el debat, o sigui, serà més democràtic, serà més ric, perquè tindrem més dret a rèplica, fins i tot a les últimes intervencions que moltes vegades l'alcaldessa com a cap de Santa Perpètua té dret a fer, doncs l'oposició també tindria dret a rèplica. Això ens sembla important. I després, com no, una cosa que fa temps i temps i temps demanem, que és la participació ciutadana. Això de que qualsevol ciutadà o entitat tingui el dret de venir al ple i tots el puguem escoltar, és veritat que Santa Perpètua és un ajuntament obert, un ajuntament que quan caminem pel carrer tots escoltem si un ciutadà ens vol dir alguna cosa, però és imprescindible que l'organisme que regula tot el funcionament de Santa Perpètua, que és el ple, la ciutadania hi tingui la paraula. Per això també, com tothom ha dit, també hi haurà el reglament de participació ciutadana, molt important, però bé, només ens queda dir el nostre vot serà positiu, tot i que hem de dir que hi ha alguna revisió, això que hem dit que és viva, en algun punt, així llegint-ho una última vegada entre tots, hem vist que en algun lloc fins i tot el nom del nostre municipi està mal escrit. Una altra vegada se'ns ha escapat aquell la que no d'allàs, Santa Perpètua de la Moguda, pues, revisem-ho abans de publicar-ho. Ja, si en cas, us passarem la pàgina exacta que hi és. I tot i així, doncs, tot això dit, el grup de l'Esquerra Republicana votarà a favor. Gràcies, regidora. A veure, en primer lloc dir que aquesta proposta era una proposta de mandat per part del govern, però que ens n'alegrem moltíssim, i normalment sempre tenim aquest tarannà d'intentar de consensuar al màxim, i aquí ha sigut una feina de temps. Ha sigut una feina de setmanes on ens hem trobat els grups del govern, els grups d'oposició i els quatre grups, ens hem treballat plegats i hem arribat a consensos. Dir també que jo vull posar en valor aquest reglament que ha estat funcionant durant 20 anys. No entraré en 30 anys, exacte. No entraré en els detalls, senyor Romero, però sí que volia dir que vull posar en valor aquesta feina que al llarg de 30 anys hem pogut, aquest ROM ens ha regulat els nostres plenaris,
que fins i tot hi havia participació ciutadana, el que passa que s'ha utilitzat en molt poques ocasions, i jo sí recordo alguna participació ciutadana que, seguint els canals que estaven establerts amb aquest ROM, doncs l'han utilitzat i s'han fet intervencions. Per tant, fa 30 anys ja es va preveure el que la ciutadania, d'una determinada manera, pogués participar. Però en aquest cas, evidentment, a l'igual que s'ha fet des del secretari i els companys i companyes de secretaria actualitzar tota la normativa doncs, que calia posar al dia, doncs, també hem millorat el redactat, lògicament, doncs, del ROM que teníem actualment. Però la veritat és que ha estat un ROM que ens ha funcionat i ens ha funcionat força bé. Ja dic, fins i tot fa 30 anys ja es va preveure la participació de la ciutadania i en algunes ocasions doncs, se n'ha fet ús. Evidentment, jo també els vull agrair el talent, l'actitud i tot aquest procés que hem fet per refer, per consensuar aquest nou ROM, perquè la veritat és que ha sigut molt agradable poder treballar de manera conjunta els quatre grups d'aquest consistori. Per tant, jo també els hi vull donar les gràcies. Molt bé, doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovat per unanimitat. Passem al següent punt, que és aprovació de l'expedient de modificació de crèdit 2/2023 i té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa, regidors, regidores, veïns i veïnes de Santa Perpètua. Molt bona tarda. És una modificació d'import 15.752,92 €, que afecta a dues aplicacions pressupostàries, la millora de crèdit a la partida de transport urbà, transport intern a Santa Perpètua, i també la millora de dotació pressupostària als projectes de cooperació i solidaritat que promovem com a Ajuntament. Modificació d'import 15.752,92 €. Alguna qüestió al respecte? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Republicà i Ciutadans. Passem al tercer punt, al punt 2.3, que és donar compte dels informes de fiscalització de la intervenció i altres decrets que són de manera habitual donar compte amb aquest plenari. Per tant, regidor, si els vol agrupar, endavant. Sí, senyora alcaldessa, si em permet, farem 2.3, 2.4 i 2.5, que són els que són habituals a la, de donar compte. Estem parlant dels informes de fiscalització. Estan a l'expedient del plenari tota la relació d'informes de fiscalització per part de la intervenció municipal i coneixen els regidors i regidores els diferents informes. El 2.4, que també és un dels punts normals d'un ordre del dia de plenari que fa relatiu als informes on hi ha els decrets, els expedients on hi ha objeccions per part de la intervenció, són 5 expedients, també estan, valga la redundància, l'expedient del plenari, són 1, 2, 3, 4, 5 corresponents al mes de desembre del 2022. I, d'altra banda, el 2.5, que són els d'omissió de la funció interventora, que són 3 expedients també del mes de novembre i desembre de 2022. Gràcies, regidor. Paraules? No? Doncs passem a la Comissió Informativa de Ciutadania i Servei a les Persones i el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació inicial del Reglament de Participació Ciutadana. Té la paraula la regidora. Endavant. Bona nit a tothom. Moltes gràcies, alcaldessa. Com no podia començar d'una altra manera, vull començar donant les gràcies a l'equip tècnic de la Regidoria de Participació i Acció Veïnal per tota la tasca de recerca els últims anys, per arribar a tenir a les nostres mans avui aquest reglament de participació, on una de les coses a destacar, com ja han dit els companys anteriors, és la incorporació de la part de participació del RON. L'any 2017 iniciaven la redacció d'aquest reglament de participació. 6 anys després arribem a la seva tramitació per ser aprovada en el ple.
Durant aquest període hem realitzat consultes públiques responent a la llei 39/2015, trobades presencials com ara reunions amb els grups polítics municipals, sessions en diferents espais de participació, sessions amb entitats i ciutadania i recollida de propostes online. Fruit d'aquest procés van sorgir propostes que hem intentat recollir en aquest reglament. El reglament contempla diferents mecanismes de participació ciutadana que estan recollits a les lleis i que estan subjectes a la pròpia evolució d'aquestes. També recull espais, òrgans i processos de participació i amplia la participació d'entitats i ciutadania al ple, sent un document que recull aquest aspecte legal. Com deia abans, també respon a la voluntat política en alguns aspectes concrets. És ben sabut que fins ara només tenien recollida de manera formal la participació al ROM. Amb aquest reglament ampliem i definim tots aquells canals i instruments de participació que no estaven recollits en ell. El fet de disposar d'un reglament de participació al marge del RON ens obre una porta més àmplia. No es tracta d'anar modificant els reglaments contínuament, però és evident que resultarà molt més fàcil anar adaptant el reglament amb el pas del temps a les noves necessitats que puguin anar sorgint. Un dels seus apartats està dirigit al foment del teixit associatiu, autèntic reflex d'una ciutat activa. Perdó. I que ja compta avui dia amb el servei específic dins del nostre ajuntament. Volem que sigui un instrument viu i que ens ajudi també a crear un paraigües comú per a tots aquells reglaments de diferents serveis municipals. És, en definitiva, una eina de treball interna i un mecanisme de garantia per a la participació de la ciutadania en els afers públics. Vull acabar la meva intervenció tal com he començat. Gràcies, Toni i Carme, per la vostra tasca. I per tot això, l'ho he exposat, us demanem el vostre vot afirmatiu. Moltes gràcies. Gràcies, regidora. Paraules? Té paraula el senyor Jordi Humbert. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Ja ho ha dit la nostra portaveu abans, però en tot cas ho reafirmarem. El grup municipal republicà votarà a favor d'aquest nou reglament de participació ciutadana que ve a consolidar una línia d'aprofundiment democràtic que fa anys que el nostre partit defensa. És un document ben elaborat que contempla la participació ciutadana com un aspecte que ha de ser nuclear en la gestió de la política municipal. Destaquem, com ja s'ha dit, sobretot les implicacions del document en relació a la participació en els plens municipals, però relacionat amb el ROM, però no només això, sinó que hi ha altres apartats, com per exemple l'apartat que parla de la possibilitat d'organitzar consultes referendàries a nivell local, que és una eina que no hem utilitzat encara i que hem de tenir en compte pel futur. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies a les intervencions i agrair també a tot el personal tècnic de Participació Ciutadana que han fet possible aquest reglament, a la regidora, lògicament, als partits d'aquesta corporació i a tothom que ho ha fet possible. Per tant, passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovat per unanimitat. Passem al següent, que és també de la Comissió Informativa de Ciutadania i Servei a les Persones, que és la modificació del reglament del cementiri. Regidora, endavant. Bona nit de nou. Doncs avui portem a aprovació inicial un reglament que actualitza el que ja teníem, de tal manera que podríem dir que fins i tot és el primer reglament que tenim. Això és degut als grans canvis que ha patit a nivell social en els últims anys i en l'àmbit dels cementiris, principalment en temps de pandèmia. El reglament, com ja he dit, està actualitzat als temps que estem vivint ara i per anar de la mà del pla director del cementiri que ja es va aprovar fa uns mesos. Són dos documents que es complementen. Vull aprofitar per destacar algunes de les actualitzacions i fer petits aclariments perquè no ens portin a confusió. Parlem del contingut del dret funerari, que és el títol actual que podem trobar la paraula perpetuïtat, que tindran un ús privatiu de 99 anys, des de la data d'emissió del títol. Això no vol dir que als 99 anys es porti a terme l'exhumació de les restes sense parlar amb els tenidors dels títols funeraris.
La concessió tipus nínxol s'oferiran per ordre de disposició, tenint en compte que les primeres files tenen un preu més elevat i es pot rebutjar aquesta sepultura i optar a la següent disponible de la resta de files. Passa de 3 a 2 anys quan el nínxol pertany a la mateixa família, podrà autoritzar-se l'enterrament d'un segon cadàver als nínxols de lloguer i es renovarà automàticament el període d'arrendament per 5 anys, comptant a partir de la segona inhumació. Com he començat al principi, l'actualització ha estat tan profunda que podríem parlar d'un reglament pràcticament nou i per això i tot això ha estat possible gràcies a les nostres treballadores de la Regidoria de Salut Pública. I aquí les vull donar les gràcies per tota la feina feta. Per tot això, us demano el vot afirmatiu. Gràcies, regidora. Paraules? No? Doncs avui estem de felicitacions i d'agraïments. Agrair també, evidentment, a tot el personal tècnic que ha fet possible la revisió, la modificació d'aquest reglament del cementiri, que també s'ha actualitzat per tal d'adaptar-lo al moment actual i, evidentment, també la regidora responsable. Passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Ja està, sí. Mira, avui us volia fer votar. Ves? I és que com que no aixequem la mà... Molt bé. Moltíssimes gràcies, regidors i regidores. I passem a les proposicions dels grups municipals. Només en tenim una, que és la proposició que presentem als grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, en relació a la declaració d'emergència climàtica als municipis de l'eix de la Riera de Caldes. El secretari en farà la lectura dels acords. Endavant, secretari. Sí, primer, entenem l'emergència climàtica com una problemàtica que transcendeix els nostres termes municipals i, per tant, reiterem més que mai la necessitat d'un AMERC que treballi el desenvolupament territorial i l'emergència climàtica sota els principis de cooperació i coordinació entre municipis. Segon, en un context d'emergència climàtica, les polítiques impulsades a l'AMERC contra el canvi climàtic han d'esdevenir una prioritat en l'agenda política de l'associació. En aquesta línia, ens comprometem a donar continuïtat als projectes i línies de treball ja iniciats a l'AMERC relacionats amb el canvi climàtic, com són la mobilitat i la transició energètica, i els identifiquem com a prioritat estratègica donat el seu alt valor d'interès territorial i transversal amb altres polítiques del territori. Tercer, ens comprometem a impulsar una estratègia conjunta que desenvolupi una política de transició energètica en un interès i context basat en el desenvolupament de l'eix de la Riera de Caldes. Quart, acordem adherir-nos al programa d'acords voluntaris per a la reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle impulsat per la Generalitat de Catalunya. Cinquè, els ajuntaments, presidits per les seves alcaldesses i alcaldes i agrupats a l'Associació de Municipis de l'Eix de la Riera de Caldes, conscients de la importància d'aquesta declaració, ens comprometem a reforçar l'AMERC com a marc idoni per impulsar polítiques de concertació territorial, el que significa escriure un nou capítol de l'AMERC. Ens comprometem a desenvolupar i acordar el full de ruta per afrontar els grans reptes que el nostre territori ha d'afrontar. I sisè, traslladar aquests acords al Departament de Territori, al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, al Servei Català d'Ocupació, a l'Institut Català de l'Energia, a la Diputació de Barcelona, al Consell Comarcal del Vallès Occidental, al Consell Comarcal del Vallès Oriental i a les entitats municipalistes catalanes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Moltes gràcies, secretari. I passem a assumptes sobrevinguts, que enguany en tenim un. I en primer lloc hem de votar la urgència. Vots a favor? Perdoneu, vots en contra? Abstencions? Per tant, donem la urgència per aprovada i el punt és la modificació parcial de l'ordenança fiscal número 2.4, reguladora de l'impost sobre l'increment de valors dels terrenys de naturalesa urbana derivada de l'entrada en vigor de coeficients màxims aplicables per la llei 31/2022 de 23 de desembre de pressupostos generals de l'Estat per l'any 2023. Té la paraula el ponent. Gràcies, senyora alcaldessa. És una modificació en interès de llei i és preceptiva i obligatòria portar-la a plenari perquè la llei de pressupostos
aprovada en data posterior a l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals d'aquest Ajuntament, modifica els 20 trams del coeficient multiplicador de l'impost sobre increment de valor dels terrenys urbans, la plusvàlua municipal. És en interès de llei, el que fa és que dels 20 trams aminora prop d'un 40%, deixa en les mateixes condicions un 20% i l'altre 30% fa unes petites alteracions en els diferents trams dels anys que passen entre una compra i una venda per l'aplicació d'aquest efecte coeficient multiplicador de la plusvàlua. Torno a dir, és preceptiva i obligatòria, és en interès de llei, ens veiem obligats a fer-ho i per això ho portem ara, donat que nosaltres vam aprovar les ordenances fiscals de manera definitiva abans que s'aprovés la llei de pressupostos de l'Estat per l'any 2023. Gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Romero. Endavant. No, simplemente para justificar, bueno, más que para justificar, para expresar nuestro descontento con este impuesto. Yo creo que no es nuevo para nadie que Ciudadanos está en contra de este impuesto llamado de plusvalía, porque es particularmente injusto, pero que votaremos a favor porque es una cosa que nos viene impuesta, como ha dicho el ponente, es obligatoria y hay que asumirla. Pero estamos muy en contra. Molt bé, doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans i l'abstenció del grup municipal republicà. Moltes gràcies i passem al darrer punt, que són precs i preguntes. Paraules? Molt bé, doncs té la paraula el senyor Juan Suárez. Endavant. Gràcies, senyora alcaldessa. Buenas noches a los ciudadanos aquí presentes en la sala de pleno y a los que nos escuchan por los diferentes medios. Disculpar por la voz, pero la gripe hace estrago. Bueno, sin más dilación, procedo a meterme en materia. Es una pregunta que va dirigida a la regidora de Policía Local. Y hago un breve relato de los hechos para que la ciudadanía se sitúe. En el año 2011, y por parte del subinspector jefe de la Policía Local, en esas fechas, con número 1056, se crea la unidad o grupo denominado UDINA. Esta unidad o grupo está formado por dos agentes, el 1080 y el 1067, he dicho 2011, y desde el 2011 hasta el 2019, y fuera de cuadrante, explico, fuera de cuadrante significa estos agentes hacen sus servicios como los demás compañeros y en sus horas libres prestan servicios de diferentes características, principalmente tema de narcotráfico, de ocupaciones, etcétera, cosas que nos preocupan mucho a la ciudadanía. Se pagan de su bolsillo los gastos, el material, incluso ponen sus vehículos propios, con unos resultados espectaculares, calificaría yo. Son los más condecorados por el mismo ayuntamiento y por otras unidades policiales, colaboran en servicios en poblaciones cercanas y siempre son servicios, estamos hablando incluso de servicios a nivel internacional, como contra mafias internacionales. Concretamente se han desmantelado aquí en este pueblo unas naves en varias ocasiones con mafias internacionales muy peligrosas. Estos agentes han puesto en peligro su integridad, como os podéis suponer, incluso sus familias han sido amenazadas, pero ellos han seguido adelante con su trabajo. Como digo, sin cobrar absolutamente nada hasta el año 2018 inclusive. En el año 2019 se les contempla un plus debido a estos servicios del que os hablo en sus horas libres, de 12 horas mensuales, siendo mensualmente las horas que se tienen que echar a servicios de vigilancia, contravigilancia y demás que necesitan para que estos servicios sean efectivos, muy superiores. Hablamos por encima de las 100 horas incluso mensuales en algunos casos. Ocurre de que a finales de este año, del 2022,
la regidora o el jefe de policía local actual les comunica a estos agentes que la unidad queda disuelta. Ellos preguntan motivos, nadie les da motivo, nadie les da razón, sencillamente que la unidad queda disuelta. Estos servicios se llevaban a cabo no solamente por el sacrificio tanto de pecunio como de integridad de estas personas y como de su tiempo libre, sino también gracias a la colaboración ciudadana. Muchos ciudadanos que estaban muy de acuerdo, imaginarse tener vecinos que están con delitos tan graves como los que he mentado, y entonces colaboraban y muchísimo, tanto los agentes en general del cuerpo de la policía local actualmente y estos dos agentes, en concreto el 1080 y 1067, como he dicho, especialmente, y los vecinos que colaboraban y que están dispuestos a seguir colaborando, no entienden y están estupefactos. Este regidor que les habla, cuando llega a él esta información, no da crédito. Ha tenido que comprobarla por diferentes medios y es cierto, es cierto. A finales del año 2022 se les comunica a estos agentes que la unidad o grupo queda disuelto. Unidad o grupo llamado UDINA. La pregunta va para la regidora jefe de la policía local, entre otras funciones, y es bien simple. Nuestro grupo quiere saber el motivo, el cual lleva a su regiduría o al ayuntamiento, a las personas responsables, a tomar esta decisión. Y aportamos en lo posible que se sienten a pensar, a darle una vuelta a esto y a entender de que el efecto que se va a conseguir con los agentes, por supuesto, desmoralización por los suelos, porque, repito, son agentes que llevan años incluso pagando de su bolsillo formaciones incluso que han salido hasta el extranjero a formarse para repercutir luego en los servicios de grandes éxitos en nuestra población. En los agentes, por supuesto, una desmoralización y una y vamos, se ven a los pies de los caballos. Pero es que la ciudadanía que colaboraba y los que a partir de hoy tienen conocimiento de esto, estoy seguro, tampoco dan crédito y tampoco entienden que nuestro ayuntamiento no tenga prioridad por nuestros vecinos en delitos que, desgraciadamente, a día de hoy están a la orden del día en nuestra población como en otras tantas. Nada más. Gracias. Té la paraula el señor Kevin Romero. Sí, gracias, alcaldesa. Yo seré muy breve. Vimos en el informativo, en esta sección que hay normalmente en una de las esquinas, que pone a un cop d'ull, que el equipo de gobierno fue a visitar las calles que están quedando fantásticas, están quedando preciosas, de plataforma única, por aquí, por el centro y demás. Y resulta que una de las calles es una de las calles a la que yo me he referido. Creo que esta es la cuarta vez que me refiero en el pleno, o la tercera. Y hemos hablado de esta calle también, alcaldesa, en privado, porque hay una pintada que enaltece el terrorismo y no entendemos cómo sigue ahí y queremos una explicación de por qué no ha tomado medidas para eliminar esa pintada que, como le digo, hace apología del terrorismo y nos resulta vergonzoso que siga en este municipio. En este municipio y en cualquiera. Gracias, regidor. Té la paraula la senyora Olga Valenzuela. Endavant, regidora. Bona nit a tothom. Gràcies, alcaldessa. Bueno, señor Suárez, yo le voy a decir aquello también de que me parece apabullante, tal y como ha presentado usted su exposición. Quisiera decir lo primero de todo, que la seguridad de Santa Perpetua no ha variado nada desde finales de 2022, cuando se ha deshecho esta unidad, a hoy en día. Yo pediría, por favor, también que todos aquellos ciudadanos que han colaborado siempre, como usted ha manifestado, que creo que es obligación de todos los ciudadanos hacerlo, porque creo que la seguridad al final nos compete a todos, espero y quiero contar que seguirá pasando. Tenemos un cuerpo de policía de 46 agentes y se hacen muchas labores, entre ellas la llamada UDINA, que no era una unidad muy conocida porque bueno, trataba temas muy delicados, pero ha habido finalmente ha habido un reajuste en el tema de los puestos de valoración y bueno, y se ha decidido que se hará de otra manera el trabajo. Eso no quiere decir que el trabajo no se tenga que hacer. Vaya por delante mi agradecimiento a estos dos agentes, concretamente. Creo que usted no debería haberlos mencionado por su número, ni muchísimo menos. Creo que al final el trabajo de policía es un trabajo de equipo.
En esta jefatura se trabaja en equipo, todos los policías hacen su trabajo. Yo personalmente tengo que agradecer a cada uno sus funciones. No quiere decir con esto que no vayamos a seguir trabajando en estos temas que nos preocupan y en estos temas que usted ha expuesto concretamente y ha especificado, por supuesto que seguiremos haciéndolo. Y yo sí que he hablado concretamente con una de las personas afectadas, le he dado explicaciones, posiblemente las explicaciones no sean las que a esta persona le hayan parecido correctas. Aquí se recibe y se habla con todos los trabajadores cuando lo precisan, sean del cuerpo de policía o sea de cualquier otro departamento. Por lo tanto, las explicaciones las tienen. Yo quiero seguir contando y evidentemente espero seguir contando con estos dos agentes. Para mí han sido piezas muy importantes en el engranaje de esta jefatura y de alguna manera se continuará haciendo el trabajo. Posiblemente no se seguirán llamando la unidad Tudina, simplemente harán trabajos específicos ellos o otros profesionales de la casa. Pero la seguridad de Santa Perpetua, vuelvo a repetir, no está comprometida, no se van a dejar de trabajar, de hacer los trabajos que corresponden a este cuerpo de policía y los ciudadanos pueden dormir tranquilos. Gracias. Jo només, senyor Suárez, per complementar una mica el que ha dit la meva companya i responsable en aquesta matèria, jo penso que vostè ha fet algunes afirmacions que són greus. Ha donat una mica la imatge com que aquests policies que els hi tocava fer una feina, posant el seu cotxe, posant diners, fent formació, ha donat una mica la sensació de que no hi ha ni ordre ni concert. Tot el contrari, senyor Suárez, tot el contrari. Perquè les coses funcionin, es replantegen, es discuteixen, es reorganitzen i això no vol dir que es faci, com ha dit la regidora, deixadesa de les seves funcions, sinó senzillament que es fan d'una altra manera. Aquí, a l'Ajuntament, això en una empresa privada potser podria funcionar, però aquí, a l'Ajuntament, no és una persona que diuen com s'han de fer les coses. Ara mateix tenen l'exemple que hem fet una valoració de llocs de treball. Cada treballador d'aquesta casa té la seva valoració que cada un de nosaltres apuntem les tasques que fa cada persona. I a partir d'aquí es valora. No queda que aquí venen a fer unes horetes i després treballen per lliure per garantir la seguretat d'aquest municipi. Ni molt menys, senyor Suárez. Aquí tot el que fan els nostres agents de policia està consensuat, està supervisat i està vist pels responsables, tant a nivell tècnic, sobretot, com a nivell polític, amb les directrius que es donen. Per tant, jo li demano que recapaciti i que afirmacions com les que acaba de fer no donen la imatge real del funcionament de la nostra policia, que, com molt bé ha dit la regidora, és un equip que treballen per assolir uns objectius i que cadascú té unes feines determinades a fer. I respecte, senyor Romero, respecte al tema de la pintada, jo vaig donar l'ordre en el seu moment, no recordo la resposta que se'm va donar, vull repetir que amb edificis privats sap i li he dit en moltes ocasions que com a Ajuntament no podem intervenir perquè ens hem trobat en alguna ocasió que amb tota la bona intenció s'ha afectat la façana, hem tingut desprendiments i encara ens ha portat més conseqüències, però de totes maneres demà jo ho miraré i li faré un truc i li contestaré. Molt bé, doncs ciutadans, ciutadanes, tots els que esteu aquí a la sala de plens, moltes gràcies per la vostra assistència i fins al proper ple. S'aixeca el ple. Doncs ja veieu, tot just ara finalitzat aquest ple, el primer ple del 2023, un ple que ha aprovat per unanimitat el nou reglament orgànic municipal, el ROM, i també el reglament de participació ciutadana. El ROM té per objecte regular l'organització de l'Ajuntament, el funcionament dels òrgans municipals, l'estatut dels membres de la corporació i la informació a la ciutadania. Aquest document recull aspectes vitals de la corporació, com són la constitució del ple, el nomenament de l'alcaldia i de tinences d'alcaldia amb el seu funcionament respectiu. També fixa com funciona la Junta de Govern Local, la Junta de Portaveus i les comissions informatives. El document fa mesos que s'està treballant i substituirà l'actual, que data de 1992. Un dels apartats que més s'ha reclamat d'aquest ROM fa referència a la possibilitat que ciutadania i entitats puguin intervenir en les sessions plenàries. Aquesta opció queda recollida en el Reglament de Participació Ciutadana, que també s'ha aprovat inicialment avui i també, com us dèiem, per unanimitat.
Algunes de les maneres com la ciutadania i les entitats podran participar en el ple serà amb intervencions en un punt de l'ordre del dia, presentant proposicions o en un torn de precs i preguntes un cop finalitzada la sessió ordinària. Per tal de poder fer la proposició o la pregunta, caldrà presentar per escrit al registre de l'Ajuntament en mínim 48 hores abans del ple, avançant aquell prec o pregunta que es vulgui fer o la proposició. En el cas d'una entitat, cal que estigui inscrita al Registre Municipal d'Entitats. Les organitzacions polítiques no tindran aquest dret, ja que la seva participació política s'articula mitjançant la concurrència a les eleccions. Les intervencions de les entitats, que només podrà fer un portaveu, tindran un límit màxim de 3 minuts. Cada entitat podrà fer un màxim de 3 intervencions a l'any. Pel que fa a la ciutadania a nivell particular, els precs i preguntes arribaran un cop aixecada la sessió del ple ordinari i es donarà un màxim d'un minut per intervenció. Quan es faci aquesta, caldrà esperar que passin 4 sessions per poder tornar a formular una altra qüestió. Això pel que fa al reglament de participació i també aquest reglament orgànic municipal, aquest ROM, tots dos punts que s'han aprovat, amb una de les dels punts que s'han destacat és que s'ha treballat de manera participada per als 4 grups municipals a l'Ajuntament. També han destacat a la regidora, en aquest cas, de Participació i Acció Veïnal, que el 2017 es va començar a treballar aquest reglament de participació i que el fet d'incloure les intervencions de la ciutadania en aquest reglament, en el ple, en comptes d'en el ROM, serveix per donar més agilitat si hagués de modificar per actualitzar en algun moment, doncs, aquesta eina de treball, que és una eina de treball i també una garantia de participació. D'altra banda, també el ple ha aprovat una modificació del reglament del cementiri, que, com bé ha dit la ponent, doncs, l'actualització ha estat tan profunda que podria considerar-se un reglament nou. Altres punts destacats, doncs, la proposició que també s'ha aprovat per unanimitat. En aquest cas, fa referència a la declaració d'emergència climàtica que han consensuat els 6 municipis de la Mer, un d'ells Santa Perpètua. També, per últim, un assumpte sobrevingut que ha estat la modificació parcial de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, que ve derivada perquè l'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat, doncs, canvia aquests coeficients i es va fer aquesta aprovació en posterioritat a que l'Ajuntament aprovés les ordenances municipals. Per tant, ha quedat així, doncs, tot posat al dia perquè legalment, doncs, ha de ser així. De tot el que ha donat de si aquest ple de la Corporació Local, el del mes de gener, el primer d'aquest 2023, tindreu completa informació a partir de demà a les 9 del matí a l'Informatiu Matí. Gràcies i bona tarda.